Primera sessió, ment i pensament, crec que ens ha fet pensar, que ens ha fet despertar, sigui més polèmic, menys. Jo crec que la clau era la consciència, el decidir quins són els meus pensaments, quins són les meves creences i ser conscient d'elles, no? Moltes gràcies, Pau. Seguim la segona sessió de gestió emocional en l'aventura d'emprendre. Sí? Per aquesta segona part us proposo una primera activitat en la qual us demano que, sisplau, si em voleu acompanyar en un viatge, de tancar els ulls. I m'agradaria que imaginis que estàs en un port. És un dia assolellat. I veus el mar, i veus diferents embarcacions, de diferents tamanys, de diferents formes. I al final del port hi veus un veler molt especial. És el teu veler. Imagina't de quin tamany és, quina és la forma, quins són els colors. És molt especial perquè hi has estat treballant molt de temps. L'has construït, reparat i preparat al detall. I avui és el gran dia. Avui és el dia que decideixes d'emprendre una aventura. Una aventura que no has emprès mai abans. Una navegació desconeguda per tu, que et fa molta il·lusió. Puges al veler i comença la navegació. És el dia perfecte. Està assolellat, fa un vent favorable i així van passant els dies de navegació. De cop, s'atura el vent. Bé, trauré els rems, no tinc pressa. Els dies sense vent, però, es van allargant i comences a estar una mica cansat o cansada. Te'n vas a dormir. I el dia següent, ostres, quina boira. No veig gens. Així no puc anar enlloc. Però has d'arribar a port perquè no et queden provisions. Bé, navegaré sense veure gaire. Et sents una mica perdut, perduda. De sobte veus un raig de sol. La boira esvaeix i pots seguir navegant. Divises uns núvols foscos al final i uns llamps. Veus que s'acosten. No triga gaire en arribar una tempesta. Forta. Molts núvols, molta pluja, molt de vent. Llampecs. I tu sola, al mig del mar. Què faig jo aquí? No hauria d'haver començat aquesta navegació. Per fi passa la tempesta, arregles les veles, els desperfectes i segueixes la navegació. Què més em pot esperar en aquesta aventura? Ai, canvio el vent, canvio les veles. Torna a canviar el vent, torno a canviar les veles. Sembla que avui hi haurà un altre dia assolellat i un altre dia amb vent favorable. Pots obrir els ulls. Benvingut, benvinguda al mar de l'emprenedoria. Us sona? Què és la boira? Molts de dubtes. En quin sentit? La boira, Ok, dubtes. No saps per on he d'anar, no veig el far. Sí? Què és el vent? Contratemps? Què diu, verdad? Obstacles? Bons vents, vale, també. Ok, sí? Ens ressona, no?, aquesta aventura? Ok. És per això, perquè també he vist l'aventura d'emprendre la navegació en primera persona, que he desenvolupat unes sessions formatives amb clau de metàfora i veurem algunes per si et poden ajudar en aquesta aventura d'emprendre. Seguirem treballant amb la metàfora. El primer, les veles.
Les veles, com deia en Pau, són les emocions. Estar atent de quines són les emocions que hi ha a la meva navegació. Si jo faig un escàner emocional o si jo faig una auditoria emocional a final de setmana, són agradables? Són desagradables? Quin tipus d'emoció hi ha en el meu vaixell? Si jo surto d'una reunió i estic enfadat o enfadada, què passa? Sí? Potser he de posar un límit. Potser és un projecte que no va per mi. Potser he de fer alguns matisos en aquesta situació. En canvi, si és agradable, escolta, aquest vaixell segurament fa per mi. Per tant, el primer consell és prendre consciència de quines són les emocions que hi ha en el meu vaixell. Posar-hi consciència, identificar. I després ja gestionarem, però en primer lloc prendre consciència. El malestar emocional molts cops no ve per una emoció desagradable, sinó per una resistència en aquesta emoció. Si jo estic trist, enfadat, enfadada, i no vull estar-ho, perquè el millor que jo penso, la creença, és estar content o contenta. Això és el malestar. Segurament si jo identifico quina és aquesta emoció, després puc gestionar-la adaptativament. Sí? Escàner emocional a final de setmana, com vaig? Ok. Segon recurs. Ara et pregunto, d'avui al matí, quan t'has llevat, no sé si fa molta estona, jo penso que sí, ja fa unes hores, fins ara, quines coses agraeixes del teu dia? T'hi has parat a pensar? Totes, digues una. Vale, que has pogut fer l'hort mentre treballava. Vale, què més? Dame més. Ara et dono l'espai. Què agraeix? Com et dius? Eloi, què agraeixes del dia d'avui, Eloi? Vale. Ok, vale. Algú més que vulgui compartir que agraeix del seu dia d'avui? Pot ser petit o ben gran. No? Bueno, ens ho quedem per nosaltres. Doncs això té molt a veure amb el timó. Qui porta el timó? L'impostor, que em diu que no sóc suficient, que no n'hi ha prou, que sempre he de fer més? L'autocrítica, que es fixa en el que falta, el que hauria de millorar, el que no estic fent bé? Que també em dona pistes i també m'ajuda a millorar. No et dic que no, però qui porta el timó? Qui és que està aquí dins operant? Sí? Llavors, exercicis tan senzills com agrair 3 cosetes al dia, quan finalitza el dia o a l'iniciar el dia, et poden ajudar a... sí, això ho he de millorar. I estoy en ello. Tenir una relació amb l'autocrítica de més col·legues i amigues, que no és la teva enemiga. T'està ajudant a millorar, però... te veo. Sí? Des de l'agrair el que sí que tinc, el posar l'enfoc en el que sí que està bé, el que sí que m'agrada. Sí? I llavors també ens pot ajudar al parar-nos i veure en una situació incerta que he tingut prèviament quins són els recursos que he posat de manifest. Per gestionar aquesta incertesa, escolta, no he nascut avui, no? Ja tinc una trajectòria, ja vaig superar adversitats, ja vaig estar sense veure, amb boira en altres ocasions. Què vaig fer? Quins recursos vaig utilitzar? Que ja tinc a la meva motxilla. Que comentava també en Pau, no? Reconeix això. I això també ens pot gestionar quan hi ha boira, quan no m'hi veig, creure en mi, agafar el timó a dir, me'n sortiré d'això. Ja ho hem fet més d'un cop. Sí? La brújula. Molts cops no sabrem la ubicació, no sé exactament on vaig, hi ha aquests dubtes, però l'aposta és definir els valors. Quins són els meus valors? Els valors del meu projecte, que és important per mi i pel meu projecte. Perquè potser no sabré cap a on vaig, però sé el com ho vull fer. I a vegades també ens pot ajudar a prendre decisions basat en els valors, escriure'ls, tenir-los presents, escollir-los, potser. I quan jo hagi de prendre una decisió, escolta, això va alineat amb el que jo vull ser?
cap als meus objectius, cap a on jo vaig, o no? A vegades anem en contra dels nostres valors i per això et fa sentir alguna raro que no saps expressar. Però és que no va alineat amb els teus valors. Llavors, tenir constància de quins són aquests valors, què és important per mi, em donarà perspectiva. Quan hi hagi boira, quan no sàpiga ben bé on vaig, sabré com i si sí és per mi o si no és per mi aquest projecte, aquest client, aquest repte. Sí? Un altre recurs, el far. M'agradaria ara que pensis en quines són les decisions, les passes que t'han portat fins aquí, fins a on ets avui. No vull dir físicament aquí, però sí el fet d'estar emprenent. Segurament has pres moltes decisions d'estudis o no estudis, professionals, familiars, personals, canvis de residència. Intenta fer una mica de recorregut mental de totes aquelles passes que t'han portat fins aquí. Et dono un espai. Aquelles decisions que has pres, aquells canvis de guió. Ho tens? Has fet aquest recorregut? Sí? Bé, doncs segurament no és la decisió més fàcil, la d'emprendre. La de decidir pujar al teu vaixell, anar per aquesta mar, i ara jo et pregunto, si has fet tot això, tot aquest recorregut, per què? Per què has decidit agafar aquesta embarcació? Quin és el teu propòsit? El tens clar? Sí? Després l'escriurem, Per què? I això de tenir un far et pot donar perspectiva. Quan hi ha aquesta boira, quan hi ha tempesta, quan no hi veig, quan l'exterior ha canviat, quan dius que no sé què estic fent aquí, em sento perdut o perduda, però tinc un far, tinc un per què, tinc una motivació, sé per què puc contribuir, tot i que l'exterior potser ha canviat. Ens serveix? Ara us explicaré una experiència personal que em va passar i pel qual el far ha sigut super important. El 21 d'octubre vaig començar una formació, era el tercer any consecutiu que començava una formació a un centre comercial. Era una formació per 30 participants en 3 àrees. Ocupació, és a dir, fer el currículum, la carta de presentació, l'entrevista. Competències tècniques de venda, perquè després es poguessin quedar en el centre comercial a treballar. I la tercera, en competències transversals. Comunicació, orientació client, treball en equip, responsabilitat personal, proactivitat, perseverança. I normalment és un curs que mola bastant, És molt intens, són 6 hores al dia, durant aquestes 3 setmanes, però hi ha molts roleplays, és molt divertit. I per què us explico això, no? Doncs perquè aquest centre comercial és un centre comercial que es diu Bonaire, que no sé si us sona, però està a Aldaia, València. Sí? Llavors, el dia 29 d'octubre, que va començar la Dana, estàvem allà. Sense aquestes eines jo no hauria pogut superar tot això. De fet, encara estic processant, segurament. Sí? Llavors, nosaltres el dia 29 al matí vam estar en el centre. El 29 és quan és un dimarts, quan va començar la Dana. Al matí estàvem allà fent la formació fins a les 3:30 de la tarda, que per sort és quan va acabar la formació. Jo personalment, a l'anar a casa, ja el tema estava complicat, Ja plovia bastant, no? Estàvem en alerta taronja, groga, per ahí, no? A l'anar a casa ja vaig haver d'esquivar un parell d'arbres, plovia molt, però bueno, vaig estar, ens vam salvar, no? No sabíem que venia la Dana i vam decidir traslladar pel dia següent, per prevenció i per seguretat, aquest curs en format online. Per tant, vam gestionar això. I posteriorment va començar la catàstrofe, no? Directament. Jo tenia un grup de WhatsApp amb els participants i les notícies
a nivell personal eren desoladores, anaven arribant, i no vull això, no vull entrar, o sigui, perquè us explico això, no us explico per canviar el mood ni anar a la desolació, però sí per explicar les eines que vam utilitzar. Sí? La formació es va traslladar a un online. Jo personalment i professionalment rebia whatsapps dels participants amb les seves situacions molt dures. El 80% de les persones van ser afectades directament per pèrdues de o bé cases, o bé familiars, o bé amics o amigues. Llavors, a nivell personal, què em va servir a mi per gestionar això? En primer lloc, connectar amb la gratitud de estic viva. Sí, literalment, estava al centre comercial. Personalment havia d'anar a viure a Catarroja, que és de les zones més afectades, però per decisions, coses de la vida, no sé, a últim moment vaig canviar i vaig anar a viure a Mislata. Mislata era com una bombolla en la qual no va caure ni una gota d'aigua. Sí? Llavors, connectar amb la gratitud de celebrar la vida. Connectar això va ser un dimarts, el dijous ja per fi vam saber que tots els nostres participants, els 30 participants, tenien vida. No? Mai m'hauria imaginat aquesta situació i de que podria que un participant estigués en aquesta situació. Llavors, gratitud en això. Després, per mi, va haver un punt de dir què pintem fent un curs online? Parlant de venda, parlant d'empleabilitat, si és que no poden anar al centre comercial perquè el centre comercial no existeix, quin és el sentit? Llavors em va ajudar molt connectar amb el propòsit. En aquell moment, claríssim, el propòsit era el benestar emocional. Llavors el meu rol el vaig transformar a un acompanyament emocional a aquestes persones, a un espai de compartir, de comunitat, i d'enfocar-nos a futur i de plantejar molt què necessiteu. Sorprenentment per mi, el primer dia es van connectar a l'online 10 persones, quan per mi encara no tenia gaire sentit fer aquest curs. El segon dia van ser 15, perquè algunes no tenien casa, les que tenien casa després no tenien internet, no tenien llum. I cada cop, l'últim dia, vam seguir la formació, es van connectar 29 persones. Llavors, per mi va ser com transitar això i dir, és que això per ells, què és? No? Intentar entendre què era això per ells, i ells directament em va dir que això era un refugi, que això era un lloc de benestar, que això era un lloc on podien desconnectar d'aquesta realitat tan dura, tan difícil, i tot i haver perdut la casa i tot i haver perdut persones, això els hi donava esperança, això els hi donava comunitat. Per mi, sense aquestes eines no hauria pogut seguir endavant aquest projecte. I es va transformar, i la mar, la boira, i tot estava junt. Sí? Però em vaig poder connectar amb això. I sobretot connectar també amb els tresors del viatge. Allò que no t'esperes i que també passa a l'emprenedoria. De dir, jo venia aquí a fer això, que trobessin feina, pim-pim, jo no m'esperava això. Però he trobat uns altres tresors, que en aquest cas han sigut la inspiració d'aquestes persones que ho havien perdut tot però venien perquè tenien unes ganes de superar-se, de millorar, de mirar el futur, d'anar endavant. Increïbles. L'admiració i sobretot alguns recursos de mi mateixa que jo desconeixia, que no sabia que jo podia fer això, vale? Ok, no? També aquesta responsabilitat que deia en Pau. I sobretot el sisè eina, connectar amb la mar de possibilitats que també ens dona l'emprenedoria. De dir, jo ara això és una experiència que m'ha passat molt recent, que segurament estic processant, però tinc la sensació que d'alguna manera això serà un antes i un després, segurament. No ha sigut perquè sí. I això en molts altres projectes, no només en aquest, no? L'emprenedoria també ens dona moltes possibilitats per crear, per construir, per fer a la nostra manera. No tenim un cap que ens diu això no es pot fer. No? Llavors també connectar amb la mar de possibilitats que des de l'emprenedoria podem emprendre. En tot cas, la meva proposta sí que és que sigui com sigui aquest mar, que sigui com sigui les coses exteriors, que aquest vaixell sigui el teu vaixell. Que aquest vaixell et connecti amb el teu propòsit, amb el que per tu és important, i que sigui de la teva mida, i que et vagis plantejant, és per mi aquesta navegació? Perquè potser ara ja no m'agrada la mar, potser m'agrada més la muntanya, i que t'ho puguis permetre,
que siguis tu el que portes el timó. Per tant, aquesta seria la meva proposta. Moltes gràcies.